Planta a la tardor les bulboses de primavera. Tulipes, jacins, narcisos, crocus, fritil·làries, calabruixes, ranuncles, anèmones. Les esplèndides flors d'aquestes bulboses omplen de bellesa el jardí i els testos de la terrassa des de finals de l'hivern fins a la primavera. Per a poder gaudir de les seves flors, cal plantar els bulbs ara, a la tardor, preferiblement entre setembre i novembre. Aquestes plantes es caracteritzen per tenir un òrgan de reserva subterrani, un bulb, pròpiament dit, com les tulipes, els narcisos, els jacins i les fritil·làries, un corm, com els crocus, un rizoma, com els ranuncles, o una arrel tuberosa. Es planten a la tardor per a donar-los el temps i el període de fred que necessiten per a arrelar, desenvolupar les tiges i les fulles i emetre les flors. És important enterrar-los abans que arribin les primeres glaçades i el fred. Compreu els bulbs de seguida que estiguin disponibles als centres de jardineria, al setembre o l'octubre. Han de tenir un aspecte sa, sense taques, compacte al tacte i sense trencaments en el punt de creixement. Les arrels dels bulbs no s'han de veure ni han d'estar gebrotats, escolliu-ne els més grossos. Quan arribi el moment de plantar-los, procureu que el substrat sigui ric en matèria orgànica i humus, lleuger, solt i amb bon drenatge, un aspecte clau per a evitar que els bulbs pateixin podridura. Abans de plantar-los, presenteu els bulbs sobre la terra, tenint en compte la distància adequada de plantació. Fixeu-vos en les indicacions que dona el fabricant. Per a fer els forats, utilitzeu un plantador de bulbs o una pala petita. La profunditat acostuma a ser aproximadament del doble de la grandària del bulb. Introdueix el bulb amb el punt de creixement amunt i afegeix substrat a la superfície. Al llarg del cultiu necessitaran reg regular, sobretot si estan en un test. És important que el substrat no s'assequi, però tampoc no s'ha d'embassar. Les bulboses són molt sensibles a l'excés d'aigua. Finalment, acotxa la terra amb palla o escorça de pi per a preservar els bulbs de les glaçades i del fred. Utilitzeu testos amb, com a mínim, 25 o 30 centímetres de profunditat i bon drenatge. Les bulboses acostumen a ser força resistents a les plagues, però són una menja per a cargols i llimacs. Podeu escampar antillimacs per a protegir-les. Si noteu la presència d'un fong a les fulles, apliqueu-hi un fungicida polivalent com més aviat millor.